En aquest nou vídeo no mostrarem com fer un mapa des de l'editor d'Instamap, sinó com poder fer mapes senzills cridant només el visor. En aquest sentit, comencem aquest vídeo dins del beta portal, betaportal.icgc.cat, i dins de la pestanya Instamaps hi trobem un seguit de receptes, millores i notícies relatives a Instamaps. Parlarem bàsicament com visualitzar dades des del visor d'Instamaps sense fer un mapa només cridant el visor. D'altra banda, com fer un mapa de situació escrivint només un enllaç. Comencem per aquí, doncs, i visualitzem. Aquesta és l'entrada on us ho expliquem i el que volem, el que perseguim, és que només escrivint un enllaç i cridant el visor d'Instamaps poder fer un mapa tan senzill com un punt i dins d'aquest punt ficar informació mínima que pot ser una descripció, una data o un enllaç clicable que ens pugui portar al web d'un determinat event, com aquí en el cas de la Setmana de la Ciència. Del que es tracta, bàsicament, és de construir un enllaç com és aquest que tenim aquí ressaltat en blau. Aquí, amb colors, escrivim com es realitza aquest enllaç. D'una banda, estem cridant el visor d'Instamaps. Li posem un nom en aquest punt, Setmana de la Ciència, en aquest cas, un text que volem incloure, xerrada del 26 d'octubre del 2016 a les 12 hores. Un enllaç que en clicar-lo vagi, en aquest cas, a la pàgina d'Instamaps, perquè es tractava d'un event d'Instamaps dins de la Setmana de la Ciència, però vosaltres podríeu posar qualsevol enllaç que en clicar el punt s'obriria amb una finestra nova. Escollim un fons cartogràfic, en aquest cas el topogràfic, i unes coordenades on posar aquest punt, inclòs un nivell de zoom per tal d'aproximar-nos més o menys al territori. Si veieu que el nivell de zoom 17 és molt proper a nivell de carrer, un nivell 8, per exemple, seria general de Catalunya. Aquí teniu la recepta i el que obteniu és això que tenim aquí. Això no és una imatge, és un iframe, és un mapa d'Instamaps posat aquí dins. Dins d'aquí tenim un enllaç que podem clicar i podem anar o podem navegar ja les funcionalitats típiques d'Instamaps. Això ens pot ser útil perquè si teniu equipaments, un llistat de 1.000 o els que vulgueu, o també altres punts que us interessin, per exemple, botigues, i voleu fer un mapa de situació de cada un d'ells, doncs podríeu agafar el mateix arxiu Excel i amb senzills concatenats i seguint aquesta sintaxi, crear els enllaços de situació d'aquest punt. I així tindríeu no unes imatges fixes, sinó un mapa dinàmic que s'actualitzaria en el moment que s'actualitzin les dades. El segon punt que volem considerar és que més enllà que hi ha només un sol punt, el que podem fer és visualitzar dades de la mateixa manera, creant només el visor i sense la necessitat d'entrar a l'editor. Aquí en teniu un exemple. Veiem aquí que en aquesta imatge s'està cridant les dades relatives als atropellaments de Barcelona i Instamaps, mitjançant aquest enllaç, ens la situa incloent-hi la informació que contenen les mateixes dades. Anem a veure-ho. En aquest cas es tracta d'un arxiu Excel, com veieu aquí, on tenim l'enllaç, la URL que diu que està situat dins d'aquest beta server ICGC i que l'arxiu es diu atropellaments XLS. Aquest arxiu, en aquest cas, està en un servidor nostre, però podria estar en un Drive o en un Dropbox o allà on vosaltres considereu. Aquí tenim l'enllaç, instamaps.cat/visor. Incloem també una sèrie de paràmetres per indicar que la coordenada X està en un camp d'aquest Excel que es diu long, que la coordenada Y està en un camp de l'Excel que es diu lat, que el format de l'arxiu és una XLS i que el sistema de referència cartogràfica és 43-26, propi de les coordenades geogràfiques.
Amb aquesta crida, i només amb aquesta crida, i sense treballar des de l'editor, el que obtenim és un mapa resultant. Podem copiar aquesta adreça, copiem, enganxem amb una pestanya, control V baixa, i aquí obtenim aquestes dades. En clicar qualsevol d'aquests punts, Instamaps recupera la informació que hi havia continguda dins d'aquest text. Un altre exemple. Podem veure que aquí estem cridant el visor d'Instamaps, en aquest cas el format és GPX, que és un format per compartir rutes de GPS, i l'enllaç és el que s'especifica que acaba dient que l'arxiu és una ruta GPX. Copiem aquest enllaç i visualitzem amb una pestanya nova quin és el resultat. El resultat és aquí, és aquest d'aquí, a la zona de Palafrugell, a Llafranc. Doncs hi ha una ruta, una sèrie de punts, i en aquests punts s'ha associat una sèrie d'informació. Teniu diferents exemples, en veieu de diferents. Aquí ja us expliquem quina és la sintaxi que heu de seguir, us expliquem també que podeu recuperar, més enllà d'arxius, podeu recuperar dades del web de transparència de la Generalitat, del catàleg. Aprofitant que Sòcrata també permet cridar els arxius en format de transmissió JSON o GeoJSON, etc. Aquí teniu un altre exemple utilitzant dades de la DON agrícola, de les parcel·les de cultiu. Però finalment us mostrem aquest altre exemple d'aquí, que el que fa és cridar novament Instamaps, el visor, per cridar el format KML aquesta informació que està continguda en un arxiu de Drive. Veieu que l'enllaç ens porta a Drive, fem una còpia, enllacem una nova pestanya, control V baixa, i recuperem l'arxiu. Aquí tenim aquesta informació i aquí hi ha la mínima informació alfanumèrica que hi ha associada a aquests punts. En aquest cas de Girona, que hem cridat amb un GeoJSON, i us expliquem com podeu posar aquesta informació en un iframe HTML, si és que el voleu visualitzar, com en aquest cas, dins d'una finestra.